Avui veurem com el servei de correus fa possible que una carta pugui arribar al seu destinatari i com milers i milers de cartes poden ser manipulades i distribuïdes en molt poc temps. El que pretenem a través d'aquesta visita és conèixer una mica el món del correu, que no solament és el carter que fem quatre classificacions i les cartes arriben al nostre domicili, sinó darrere tot això som un col·lectiu molt gran de 65.000 persones treballant per aquestes cartes, paquets, giros, telegrames, tots els objectes postals i telegràfics que circulen poden arribar als vostres domicilis. Que un d'aquests sacs ha vingut un lloc diferent, no? De Barcelona, de Manresa, de Cornellà. Arriben aquí, pensen els sacs en aquestes pinces de color groc i els sacs els distribuïm per aquesta sala que és molt gran. Aquesta màquina que acaba de veure com podia detectar on era el CSI per ordenar les cartes i posar-li el mat a CSI. Mireu, molt fàcil. Els CSI que està a la venda porten pintura fosforescent. Per aquesta pintura fosforescent que porta el CSI, la màquina detecta on és, les ordena i les posa el mat a CSI. Les cartes, que per alguna raó no es poden classificar mecànicament, són ordenades i codificades per un operari. La visita a Correus fa possible que els nens i les nenes vegin i entenguin quin és el procés complet que fa que una carta arribi puntualment al seu destinatari. El procés arriba al seu final amb la classificació i l'empaquetat de les cartes. Aquí tenim aquests tobogans que van arribar en aquests sacs, no? Quan aquests sacs tenen que anar al camió, es llencen per aquests forats i van directament al camió, d'acord? Ara anem a veure una mica, si posen en marxa la cadena, com que un d'aquests sacs arribarà a un d'aquests tobogans, Que està el 21, a veure. Havíem vist com classificàvem les cartes a través de màquines, sí o no? N'hi ha cartes que no poden passar per les màquines, perquè són una mica gruixudes, no estan ben col·locades. N'hi ha uns senyors i senyoretes que les classifiquen damunt d'unes taules. O sigui que les cartes fan piles i les cartes queden classificades. Això és el centre de control. Des d'aquí se controla les màquines, se posen en marxa i s'aturen a través d'un microprocessador. N'hi ha un panel aquí que els indica com estan les màquines. O sigui que els camions descarreguen en el carrer en aquestes cintes blaves i els sacs puixen fins a aquell primer tobogan que hem vist. I aquests són els forats que llancem els sacs cap al camió, que en aquest moment les portes del carrer són tancades i no es pot llançar cap sac. O sigui que aquest lloc que tenim aquí darrere lo posa en marxa i l'atura tot, perquè les adreces no les... Correus distribueix entre els alumnes una sèrie de còmics i opuscles que els permetrà treballar des de l'escola un seguit de continguts addicionals que, juntament amb la visita, facilitaran que l'alumne pugui entendre el procés de distribució de cartes en la seva totalitat. La visita s'acaba i els nens i nenes ja entenen per què tot allò que envien per correu arriba puntualment al seu destí. Sí, ha vist salir tot.